una realitat cultural que està molt lligada, evidentment, a la realitat lingüística, clar. I nosaltres, la majoria de gent que ens dediquem a aquestes coses és un poquet perquè ens interessa la nostra llengua, volem potenciar-la, volem que es mantinga, i aleshores, clar, tot el moviment cultural està relacionat amb la reivindicació d'alguna manera lingüística, o si no reivindicació, com a mínim, la normalitat de l'ús d'una llengua com a instrument d'intercanvis d'experiències humanes, culturals, socials i de tot tipus. Aleshores, ara mateix, no sé, hi ha com una espècie de cultura oficial, per dir-ho d'alguna manera, que el valencià el té bastant deixat de banda, per no dir en alguns llocs, completament deixat de banda. I després hi ha un altre moviment cultural que no, o lingüístic, que podríem comentar que no és exactament, com ho diríem, no segueix les vies normals, diguem, d'una cultura, a lo millor, d'un estat o d'un lloc que estan ben establertes i es considera una cosa que cal potenciar, sinó que són moviments més com de base, més de, que compta molt amb iniciatives que comencen a ser particulars i després acaben articulant-se d'alguna manera. I aleshores, diguem que, com podríem dir, el moviment cultural valencià, al País Valencià, bàsicament està molt centrat en una sèrie de col·lectius, entitats, associacions, federacions com la nostra, en iniciatives més o menys que parteixen del que és particular i acaben articulant-se d'alguna manera gràcies a la xarxa que pugues fer quasi a nivell personal, no? Quasi bé a gent que coneixes i coneix a una altra i tal, i això s'ha articulat a través d'alguns moviments que al llarg dels anys, després de 25 o 30 anys, ja tenen una forma i una entitat, un pes, diguem, considerable. Hi ha un moviment de cultura tradicional que més o menys es manté bé, que s'expressa en valencià, en català. Aleshores, aquest moviment té una base social àmplia, però que tampoc no té una conscienciació forta en el que és la reivindicació de la terra, del territori, de la identitat pròpia. Aleshores, s'expressa en valencià, però té molta tendència a no tindre cap tipus de problema en expressar-se també en castellà. Estic parlant de Castelló, probablement. O sigui, a la millor anem a altres llocs, la realitat seria diferent. Al costat d'això hi ha una altra cultura, una altra expressió cultural castellana, bàsicament, que té com a referents, doncs, Madrid, sobretot, o té com a referents el mercat, per dir-ho entre cometes, i amb l'excusa aquella de que són 450 milions o no sé quant mercat potencial, doncs deixa molt de banda el que és el valencià, en la idea aquesta de que tot el que puguis fer en valencià, si toques en un grup, si fas un llibre, si fas uns estudis determinats, si els fas en català, estàs tancant-te a una realitat molt limitada. Aleshores, aquest tòpic, diríem, és el que s'utilitza molt per a reivindicar també el que és la cultura en castellà, que és la grossa, diríem, no? D'alguna manera influeix en això, en el fet que el castellà se parla de números i no es parla de qualitat, es parla tant de quantitats com de qualitat, no? O de a qui va adreçada, que també és una cosa important. Les coses que fem ací estan adreçades per a gent d'ací i utilitzem els nostres trets d'identitat, que són principalment la llengua. Really? Bueno, al País Valencià, bàsicament, hi ha una convivència de llengües des de fa molts segles. Aleshores, hi ha, sobretot, últimament això ha canviat també, perquè ja, evidentment, amb els moviments migratoris, doncs les cultures també es van mesclant, per sort. Però bàsicament la tradició ens marca això, que hi ha una cultura de llengua castellana, de llengua espanyola, i una altra cultura de llengua catalana, el valencià que li diem nosaltres. Aleshores, diguem que això, conviuen dues llengües, dues cultures en les mateixes persones, perquè això també de vegades en altres llocs sí que hi ha una diferenciació de comunitats, hi ha una comunitat que parla una llengua, una comunitat que parla una altra. Així no, així pràcticament les mateixes persones parlem o podem parlar o escriure o llegir en les dues llengües, i altres que no, d'altres són monolingües castellanes. Però la gent que parlem o que utilitzem el valencià normalment som bilingües, és a dir, que coneixem bé les dues llengües. En aquest aspecte, doncs això, hi ha, diguem, una cultura forta, que és la castellana, que s'associa molt al que és l'estat espanyol i al que és la cultura en llengua a la comunitat hispanoparlant, hi ha una cultura o una llengua més nostra, diríem, més d'ací, que és el català, el valencià, que ens fa relacionar-nos amb altres pobles també amb els quals compartim la llengua. També a nivell oficial, tot el que podria haver-se fet a nivell polític, tot el que es podria fer des del poder per potenciar la llengua d'ací, el valencià que perd pes i està ben ser una miqueta aixafada per el pes del castellà, doncs no es fa a nivell polític, sinó que s'ha de fer, diguem, a nivell popular.
Per això, diguéssim, que el castellà, d'alguna manera, encara ara segueix sent la llengua d'unes certes èlits polítiques i unes certes classe, diguem, social àmplia, que funciona molt per mimetisme, i el valencià segueix sent, d'alguna manera, la llengua la llengua del poble, la llengua de la gent més, per una banda, més popular i, per altra banda, més reivindicativa, també. Really? Parlant de apartheid estem parlant de discriminació. Aleshores, la discriminació que es pot observar d'una discriminació lingüística és a nivell més social, a lo millor que legal, evidentment, perquè legalment sí que hi ha un reconeixement, encara que siga inicial, d'una realitat bilingüe, diria, no? D'una societat que pot, en les quals les dues llengües han de tindre la mateixa percepció social, diríem, la mateixa oficialitat. Però a nivell real, a nivell del que és ja, si parlem de suport a la llengua minoritària, per dir-ho d'alguna manera, la que no té mitjans de comunicació, la que no té una iniciativa privada a la que pugui adreçar-se a un públic més ampli, que pugui mantindre-la, sí que desapareix. No sé, si parlem, per exemple, de televisió pública, doncs sí que hi ha un reconeixement del valencià com a llengua pròpia i tal, però després no trobes que hi hagi un suport real a la promoció lingüística, sinó que els anuncis continuen sent en castellà, les pel·lícules continuen sent en castellà, molts programes es fan en castellà, les notícies es fan en valencià, però tampoc no tenen cap tipus de problema. No sé, hi ha una idea de que també es busca experts que parlen en castellà, quan experts que parlen en valencià també n'hi ha per a parlar de molts temes. Es vol donar d'alguna manera una idea global de la llengua com una cosa que no serveix, no se li està donant un prestigi a la llengua. Aleshores, si estàs desprestigiant aquella llengua, la gent que no té un interès especial en reivindicar res, fàcilment es canvia, passa a l'altra. En aquest nivell jo sí que parlaria el millor d'apartheid i de discriminació, en tant que en lloc de potenciar o d'ajudar, o simplement donar les armes a les dues llengües per a que actuen de la mateixa manera, se'ls està llevant. Una té més suport, té tot el suport, i l'altra el suport l'hem de donar, diguem, des de la base. Sí, a veure, la federació sorgeix cap als anys 80, està molt lligada al món educatiu, ho està des del principi i ho està encara ara, encara després hem ampliat una miqueta l'àmbit d'actuació. Apareix als anys 80 quan comença a haver un moviment que demana, primer, l'assignatura de valencià a l'escola, que no l'havia hagut des de temps de la República i molt puntualment. Als anys 80 ja comença a haver un moviment, sobretot protagonitzat per pares i mestres, especialment, que veuen que fa falta ensenyar el valencià a l'escola i sobretot també ensenyar en valencià a l'escola, com a llengua vehicular, perquè davant d'una situació social en què el castellà té més força, l'escola ha de fer una miqueta d'instrument de compensació per equilibrar la balança, no? Diríem, si totes les diaris i totes les teles i tota la retolació i quan un va al restaurant demana la carta està en castellà, d'alguna manera el moviment que reivindica que això s'iguali d'alguna manera és l'escola, no? Aleshores, la federació naix a partir de grups locals. L'Escola Valenciana és una federació d'associacions per la llengua. Hi ha associacions en diverses comarques, en quasi totes les comarques valencianes, i a partir dels anys 80, quan hi ha un grup en un poble que demana ensenyament en valencià i un altre en una altra comarca que demana ensenyament en valencià, acaben contactant una espècie de xarxa humana i se federen. La federació que naix d'aquestes associacions, que ara mateix n'hi ha 24, crec, d'associacions federades, la federació que naix és Escola Valenciana. Aleshores, sobretot això comença amb el que es coneix com a trobada d'escoles en valencià o les festes per la llengua que fem en altres comarques, no? El nom no importa ara mateix. La trobada d'escoles en valencià és això, en un moment en què, diguem que la Conselleria d'Educació admet que es pugui utilitzar el valencià com a llengua vehicular, posant una condició que és que hi hagi una demanda suficient. La manera que tenen els mestres i les famílies interessades en això d'articular aquesta demanda és un acte públic, ocupar la plaça, per dir-ho d'alguna manera, no? Eixir al carrer fent una sèrie de tallers, una sèrie d'activitats lúdiques i didàctiques, sobretot per als infants, per als xiquets i per als joves, els adolescents, que són el públic al qual ens volem adreçar. Aleshores, a partir d'aquestes trobades d'escoles en valencià, en què participen mestres i associacions de pares i mares i, evidentment, alumnes, a partir d'aquí és quan naix ja el que és realment la Federació Escola Valenciana. L'activitat bàsica i l'activitat que encara avui és l'eix vertebrador d'Escola Valenciana són les trobades d'escoles en valencià, que a Castelló es diuen festes per la llengua també, i en altres llocs també es diuen així. Aleshores, l'activitat bàsica és aquesta. I ara,
ja la primera que es va fer ja ha fet 28 anys, a Castelló anem per la 26a, i es continua fent i segueix sent una miqueta la bandera d'Escola Valenciana. A banda d'això... evidentment, quan el moviment comença a articular i es fa més gran, doncs un es planteja per què vols que els xiquets aprenguin valencià a les escoles i després aniran a la botiga de música i no trobaran música en valencià, o no tindrà una indústria audiovisual forta en valencià. És a dir, si no ens creiem el valencià com una assignatura, evidentment, sinó que és la nostra llengua i és en la que volem expressar-nos i funcionar com a persones, no? Aleshores és quan comencen a articular-se altres iniciatives i programes, com per exemple el voluntariat pel valencià, que serveix per a fer nous parlants, per a fer parelles lingüístiques i establir un poquet de comunitat humana també, el cinema a l'escola, cinema en valencià. També està el Premi Sant Bori de la literatura juvenil, que també per a potenciar el fet de llegir i escriure en valencià. Després també està la gira de concerts, també tenim un programeta que serveix per a posar en contacte i per a promocionar els grups que canten en valencià, en tot tipus de música, festivals. Hi ha també una oficina de drets lingüístics que s'ocupa de problemes que continua havent en moltes escoles i moltes associacions de pares quan es demana l'ensenyament en valencià i no es concedeix des de la conselleria. Diguem que és una miqueta de la base, que és el món educatiu, però evidentment la reivindicació lingüística en el món educatiu no té sentit si no surt del que és este àmbit, clar, sinó que és una cosa de promoció social en tots els àmbits als que puguem arribar. Un dels grans problemes del manteniment i de la promoció de la nostra llengua ha sigut la interrupció de la transmissió generacional, que és el que es coneix això, com a quan els pares deixen de parlar valencià als fills perquè creuen que és el que els convé. No es tracta d'atacar a ningú perquè segurament no conega cap pare que vulgui fer una cosa que no pense que és bona per als seus fills. En tot cas, els van convèncer o va haver la brama una miqueta i la idea que el valencià no seria prou útil perquè estava molt circumscrit a uns àmbits més rurals, si vols, o més bàsics, per dir-ho d'alguna manera, poc prestigiats, diríem. Aleshores sí que hi ha una diferència entre generacions. Diríem que hi ha una generació que ara pot tindre doncs, entre 60-70 anys, que encara ha viscut molt el valencià al carrer, encara s'ha criat, diríem, en valencià, però a partir dels anys 60-70, i en algunes ciutats abans, en València o en Alacant, ha passat molt abans, això, s'interromp la transmissió generacional i hi ha una generació de gent que molt majoritàriament parla en castellà, sobretot a les ciutats. Això no ha passat tant en altres àmbits més de l'interior. No és el mateix, ja vos dic, parlar de l'Alcoià que parlar d'Alacant o València, ni parlar de la Safor o del Maestrat que parlar de Castelló Ciutat. Aleshores, hi ha una diferència, diguem, de generacions. Una generació intermitja molt castellanitzada, que li ha tocat també, que no necessàriament ha viscut la implantació del valencià a l'escola, que són la gent que a la millor ara tindria doncs, 45-50 anys. I després hi ha una altra generació que ha vingut darrere, en la qual el valencià ja estava present en l'escola, que potser no el tenen com a llengua exactament pròpia. Sí que el tenen com a llengua pròpia, però no necessàriament la llengua que més utilitzen, però la coneixen. I aleshores el fet de conèixer-la permet que hi hagi doncs, un índex de lectura més alt en valencià que fa 30 anys, per exemple, o una certa normalitat a l'hora de veure televisió o cinema en valencià. Aleshores... Really? Aleshores, en les ciutats sí que ha hagut una interrupció generacional i ara en aquestes ciutats mateixa hi ha un cert moviment més jove que sí que està utilitzant la llengua com a eina de reivindicació. Diríem que hi ha molta diferència entre la gent de 25-30 anys i la gent que en té 55-60 en aquest aspecte. I després també hi ha una diferència entre el que és l'àmbit més urbà i el que són els pobles, per dir-ho d'alguna manera, les comarques que no estan tan poblades. Com ara podria ser, per exemple, Castelló fa 40 anys o 50, no? que tenia molt més de poble que de ciutat. Aleshores, aquesta transmissió en els pobles no s'ha interromput. Continua ben ser com una manera normal d'expressar-se, com una cosa que no presenta cap conflicte, sinó que és una cosa que està ahí. Se parla valencià, igual que es podria parlar castellà amb algú que no el parla, però no hi ha tanta consciència ni tant d'àmbit de demanar més valencià. En alguns casos molt concrets sí que hi ha una certa conscienciació, però diguem que la normalitat en l'ús no comporta necessàriament una demanda de més ús ni de més prestigi, sinó que es viu com una cosa molt desideologitzada, per dir-ho d'alguna manera. No?
Sí, bé, parlem valencià, però si algú ens parla castellà no tenim problema en canviar-nos. Aleshores, això fa que la gent que pugui haver arribat últimament al País Valencià doncs, no ha vist la necessitat d'integrar-se lingüísticament, sinó que és una cosa que bé, que és una cosa que parla una gent que de vegades un intenta entendre, però no sap exactament què és, i de manera que diguem que els índexs d'ús han baixat, inclús en zones rurals. Sí, és molt irregular, clar. La zona de Castelló, la zona de la Ribera, la zona de la Safor o de l'Alcoià tenen un índex d'ensenyament en valencià molt alt. També en part perquè l'han demanat els pares, perquè han vist que aprendre en valencià vol dir aprendre bé les dues llengües. Aleshores hi ha molta diferència i l'índex és altet. Pot estar entre el 70 i el 90% d'escoles que tenen línies en valencià. Estic parlant de l'ensenyament públic, eh? L'ensenyament públic. I en altres llocs, més ja vos dic, ja més de l'àmbit de l'Horta, en València, en la zona de Alacant Ciutat, pot ser en la zona dels Vinalopós, l'índex baixa molt sobretot també perquè no s'ha treballat a lo millor suficientment el que és la demanda des de la conselleria o la potenciació d'aquestes línies. Diríem xifres, jo parlaria d'això, a lo millor un total podem estar sobre el 40 o el 45% de centres públics que tenen línies en valencià, quan la demanda és molt més alta, la demanda ho comprovem tots els anys que prop d'unes, no sé, depèn dels números, però de vegades entre 60.000 i pràcticament 100.000 o 120.000 famílies, si parlem també de secundària, demanen ensenyament en valencià i no el tenen, perquè no tenen un centre al qual puguen optar. I això ja vos dic, dins de l'ensenyament públic, si passem a l'escola privada o concertada, els índexs baixen moltíssim, inclús en zones en les quals el valencià està més normalitzat, com Castelló o la Ribera, les privades, si no parlem de cooperatives molt concretes o d'algunes escoles que han nascut per a demanar un ensenyament de qualitat en valencià, la immensa majoria, podríem parlar perfectament del 90%, no tenen ensenyament en valencià. I en alguns llocs el 100%, eh? Vull dir que hi ha molta diferència entre l'ensenyament públic, ensenyament privat o concertat, i entre el que és algunes comarques, les comarques centrals o la Plana o el Maestrat, i altres comarques com l'Horta o tota la zona sud del país. Ja bàsicament podríem parlar de tres vies, diguem, de finançament. La més important i la que més ens interessa a nosaltres perquè ens dona una base social important i també molta independència són els amics i amigues d'Escola Valenciana. Diguem que és la figura semblant a la del soci, però com que són una federació, doncs, i perquè ens pareixia també una manera de donar-li un altre aire, doncs són els amics d'Escola Valenciana que paguen les seues quotes anuals o semestrals i amb aquesta base econòmica que sempre és necessària i sempre volem potenciar, perquè ja vos dic que ens dona una força humana que d'altres maneres no aconseguim, doncs això, es cobreixen moltes de les despeses. L'altra via de finançament serien algunes subvencions, sobretot d'organismes oficials que van a la baixa. Una de les associacions que està federada a Escola Valenciana és Espai País Valencià, que està radicada en Barcelona. Via Espai País Valencià, doncs bé, arriben certes subvencions també del Principat, algunes subvencions d'ací del País Valencià, però molt repoquetes, i sobretot a nivell municipal, algunes ajudes, sobretot són convenis que fem en certs ajuntaments perquè interessa que en aquell ajuntament funcioni el voluntariat del valencià, o interessa que en aquell ajuntament festes hi hagi tres concerts de músics en català, o interessa que en aquella comarca o en aquell ajuntament doncs, hi hagi una programació de cinema en valencià. Aleshores, firmem un conveni, nosaltres aquests programes els tenim bastant apamats, ja sabem bé com potenciar-los i es firma el conveni. I la tercera via són les qüestions puntuals. L'Ajuntament o el poble on es fa la trobada d'escoles en valencià o la festa per la llengua, doncs hi ha unes despeses que intentem també anar a mitges en tota la mesura que es puga. I en tota la mesura que es puga no anar a mitges, sinó que es cobrisca més des del municipi que està acollint aquella trobada, que suposa un moviment de persones molt gran, un benefici també per a la indústria hotelera del poble, per a alguns serveis, etc. Però això seria bàsicament aquestes tres maneres. Els amics d'Escola Valenciana, algunes subvencions poquetes d'organismes oficials i el cobrir despeses puntualment en algunes coses concretes. Completament, sí, hi ha qui diu que som una espècie de conselleria. Bé, nosaltres a soles no, nosaltres, Acció Cultural, les associacions culturals de totes bandes, som una espècie de conselleria paral·lela, no?
tant de cultura com Conselleria d'Educació, perquè en el nostre moviment en concret sí que hi ha una preocupació per l'ensenyament plurilingüe, per exemple, per la introducció de l'anglès en l'ensenyament sense que això suposi un perjudici de l'ensenyament del valencià, ni del castellà, evidentment, però el castellà s'aprèn a soles. Aleshores sí que estem cobrint uns espais, a veure, si estem fent cinema a l'escola o cinema en valencià és perquè no s'està ajudant a la indústria audiovisual valenciana. Si estem fent la gira de concerts en valencià és perquè, llevat d'alguns ajuntaments concrets, no s'està potenciant la música en valencià a nivell de la Generalitat, per exemple, no? O de la Diputació o de molts ajuntaments que tenen capacitat per a fer-ho. Allà on ho fan ja no anem nosaltres, ja s'està fent. Nosaltres el que volem és potenciar la normalització lingüística. Si una entitat oficial ja ho està fent, ja no fa falta que anem. Però sí que estem cobrint entre tots una miqueta molts espais que una cultura, diguem que l'administració pública potencia més en castellà que en valencià. Els territoris on compartim la llengua, doncs això, comencem pel nostre, si vols, pel País Valencià. Hi ha una política de poc suport al valencià, un suport legal que existeix, però un suport real que no es dona. Aleshores, no es potencia l'ensenyament en valencià, es vol introduir l'anglès a costa a l'ensenyament, a costa de la introducció del valencià, i a nivell cultural no hi ha una programació forta des de l'administració pública en valencià, d'activitats culturals i socials en valencià. Després està també la franja d'Aragó, que és una zona que pertany administrativament a la comunitat autònoma aragonesa, que és de cultura i parla catalana també. Aleshores, allà no sempre han estat, diguem, una miqueta en segon terme, sempre ha sigut com una espècie de petit espai on es parla una llengua que és diferent de la llengua forta, que és el castellà. Aleshores, des de l'administració tampoc s'ha potenciat per a res, sinó que s'ha intentat obstaculitzar. Estic parlant que així no es potencia l'ensenyament en valencià, però existeix ensenyament en valencià. Allà no és que no es potencia, és que no es pot aprendre en català, no existeix el català a l'educació, que és un poquet l'àmbit en el que es movem. Sí que hi ha moviments de base molt vinculats a la tradició, però s'està intentant acabar amb aquesta situació lingüística. Després està la Catalunya Nord, que pertany administrativament a l'estat francès. Allà hi ha, diguem, és una situació pareguda a la que hi ha a la franja, però jo crec que encara pitjor, perquè a banda que la relació amb el Principat, també la frontera estatal és forta, aleshores no és tan forta com la relació amb el Principat, no és tan forta com podria ser des de la zona de Fraga o Mequinensa o Beseit o Vall-de-roure, des dels ports de Beseit. Aleshores, això, la pressió de les lleis és molt més forta encara, està completament desprestigiat i hi ha certs moviments que sí que ho reivindiquen, però la vitalitat de la llengua és fluixa, és baixeta. I després estan les illes també, les illes que també pateixen continus atacs per part del govern de la dreta, per part d'aquesta mentalitat, que si vols després en parlem una miqueta, la mentalitat diríem espanyolista o castellanitzadora, que té els partits més de dreta, i una situació que s'havia aconseguit normalitzar bastant i una situació que sí que tenia una certa força, una força social important que se veia reflectida d'alguna manera en l'administració pública, ara està revertint-se d'alguna manera, no? Estan això, doncs, moltes vegades canviant els noms de les poblacions, potenciant el secessionisme lingüístic, que és una cosa que també passa al País Valencià, és a dir, negant la unitat de la llengua que parlem catalans, mallorquins o balears i valencians, i s'està dificultant l'ús del català en l'escola. Després està el Principat, on sembla que la llengua és un dels eixos fonamentals de la identitat catalana, no ho sembla, sinó que ho és, sinó un dels pilars, i clar, això rep molts atacs, diguem, des de la mentalitat castellanista de l'estat espanyol, des de la mentalitat aquesta poc integradora de la realitat bilingüe, per dir-ho d'alguna manera, no? Aleshores, allà hi ha un atac que està venint, sobretot des de fora. Diríem que en les illes, el País Valencià i la Franja i el Rosselló, d'alguna manera, l'atac ve un poquet des de la mateixa terra, diguem, no? Allà al Principat sembla que també hi ha uns grups que volen acabar
amb el potenciament del català, però sobretot és des de Madrid, des d'on sembla que se dona suport a aquests grups, no? Aleshores, la situació global és difícil de definir per això, perquè són realitats molt diferents i tenim un problema de connexió també, no? De connexió entre els pobles que parlem la mateixa llengua, en els quals cada un té la seva realitat, tenim uns governs completament diferents i que actuen de maneres diferents, encara que també molt marcats per unes línies, en certs casos, molt, molt clares. I això, no podríem parlar d'una situació global, sinó de territori per territori, no? Sí, jo no sé, parlant avui amb gent que en sap més i també reflexionant una miqueta sobre el tema, diguem que la realitat que a la qual ens ha dut la història és que dins l'estat espanyol, per centrar-nos més en el que estem, i el millor pobres, la gent del Rosselló, ens estem fent també cas, dins el que és l'estat espanyol hi ha molta diferència entre una Espanya monolingüe, diríem, i un estat bilingüe. Hi ha un col·lectiu, diguem que no s'entén des de la realitat monolingüe espanyola el que hi hagi altres pobles que tenim una realitat, que tenim una llengua pròpia, a banda de la que potser podem utilitzar per a parlar amb gent que no ens entén en la nostra pròpia llengua, tenim una realitat bilingüe i és la que volem conservar. Aleshores, diguem que aquesta necessitat uniformitzadora de la mentalitat monolingüe, sobretot, que també li costa molt entrar en altres llengües, entrar en l'anglès, entrar en el francès, etc. Aquesta mentalitat monolingüe i uniformitzadora pretén estendre's com si fos una de les marques d'identitat de la que diuen la marca Espanya, de veritat. L'estat espanyol ha de ser un estat amb una sola llengua i les altres llengües són un poquet coses més folklòriques o una cosa que està bé però no fa falta ni ensenyar-lo a l'escola, no? Aleshores, aquesta mentalitat un poquet de trencar amb un estat que puga integrar pobles, que puga considerar-se plurinacional o plurilingüístic i voler-lo mantindre com el que alguns coneixen, que és l'estat monocultural, monolingüístic, etc. Davant d'aquest xoc i tots els intents que hi ha hagut per intentar entendre que la plurinacionalitat, la pluriculturalitat és bona, doncs sembla que no hi ha massa més possibilitats de seguir aprofundint en aquest camí, és pel que jo crec que naixen els moviments de trencament, per dir d'alguna manera, no? O de propi camí. A veure, el simbòlic de la llengua jo l'entenc, o se pot entendre com el fet de que per a què serveix una llengua. La majoria de gent que et pregunta per a què serveix una llengua et dirà que per a comunicar-se, i no és exactament així. La comunicació ve després, és la segona cosa per a la qual serveix una llengua. La primera cosa i fonamental per a la que serveix una llengua és per a donar nom a les coses, per a tindre unes paraules que identifiquen tot el que ens envolta, coses concretes, com són un arbre o un banc o una camisa, i coses no tan concretes, com són l'alegria, l'esperança, totes aquestes coses. Aleshores, quan un té clar que la seva llengua és la que li permet entendre el món, reflexionar sobre el món, i a partir d'aquí transmetre-la a altres persones, necessàriament veu que la seva llengua és la que ha de mantindre. Altres llengües ens serviran per a comunicar-nos, evidentment, i benvingudes són, totes les llengües, el castellà, el francès, l'anglès i el xinès, si cal. Però tenim nosaltres una llengua que és la que ens serveix per apoderar-nos del món, per entendre el món. Aleshores, si aquesta llengua es va perdent o es va canviant per una altra, la identitat valenciana, la identitat històrica, la identitat que ens identifica com a persones i com a col·lectiu, desapareix. I si desapareix això, doncs ja ho deia Raimon, no? Qui perd orígens, perd els orígens, perd identitat. Aleshores, els orígens, quan un sap quina llengua parla i que vol continuar-la parlant, i els investiga i els busca, no? I es reafirma d'alguna manera en el que és. És una identificació, és, diguem, jo sóc així perquè aquesta és la meva llengua i aquestes són les paraules que utilitzo per a entendre les coses.